Segons la sentència, la comunitat ha d'indemnitzar l'Estat amb més de 45 milions d'euros pel rescat de les desaladores de Santa Eulària i de Ciutadella. El conflicte es remunta al 2011. Finalitzades les obres, el govern es va negar a recepcionar els costos i sobrecostos d'unes instal·lacions que eren inoperatives per la manca de connexió amb la xarxa d'abastiment. El 2016, i per posar en marxa el més aviat les desaladores, s'arriba a un acord. L'executiu balear assumeix les obres de connexió, mentre que el Ministeri manté la titularitat i no en repercuteix el rescat a la comunitat. Un acord que es va rompre. Va venir per sorpresa d'un darrer Consell de Ministres, d'un govern que ja estava totalment acabat i que va haver una decisió d'interposar un contenciós administratiu a la comunitat autònoma, repetesc, per unes infraestructures que havien estat liderades i tramitades i executades per part de l'Estat. Tampoc després, amb un nou executiu espanyol, s'ha aturat el conflicte. La conselleria, però, reclamarà una solució política amb la ministra del RAM, Teresa Ribera. Recondueixi un poc la seva consideració, repensi un poc la situació de l'Estat. De moment, el litigi continua, ja que el govern ha decidit recórrer contra la sentència. El Partit Popular d'Eivissa no creu que el govern de les Illes i, de retruc, la butxaca dels ciutadans balears hagi de fer front a aquest pagament. En aquell moment, 2011-2015, governat per el Partit Popular, va dir no recepcionen les obres perquè ens obligaven a pagar aquest sobrecost. Llavors, el grup parlamentari popular ho té molt clar. No es té que pagar aquest sobrecost. Aquest sobrecost li correspon al govern de l'Estat. Són obres de l'Estat. Llavors, són ells els que tenen que pagar la totalitat de l'obra. Ara és el torn, com dic, de la senyora Armengol, de demostrar el seu bon talant amb el senyor Sánchez, el seu homònim, l'Estat, i que, de veritat, això s'arregli. I l'Ajuntament de Ciutadella garanteix que el sobrecost de la desaladora, uns 20 milions d'euros, no repercutirà sobre la població. De fet, la regidora d'Aigües ja va dirigir, mesos enrere, un escrit a la conselleria per demanar que, si es perdia el recurs, no es fes pagar el rescat de les concessions del municipi. Per part de Ciutadella, així com han manifestat en diferents ocasions a la Conselleria de Medi Ambient, continuaran defensant els interessos del municipi en el sentit que creuen que Ciutadella no s'ha de fer càrrec en cap moment, ni ara ni en el futur, d'un possible sobrecost derivat d'aquesta planta.